res, agrair a l'associació de Migjorn que per a poder aconseguir aquest tall vos garantizo que és molt difícil. Vos pensàvem que la comunitat catalana estàvem molt endarrerits, però la veritat, cony, que difícil és fer-ho aquí. Sí senyor, ha sigut difícil, però vos dic una cosa, han enviat el fax, han enviat altra vegada notificacions, tot i això la Guàrdia Civil no ens podem queixar, la Guàrdia Civil en tot moment ha estat predisposada a parlar i a contactar, però bueno, per una desgràcia, i ho hem de dir, per la desgràcia de l'últim accident que va llaure fa 2 dies, aquí a l'altura de Benicarló, per aquest accident s'ha pogut fer en caràcter d'urgència este tall. Si no, tenia que ser per a la setmana que ve. És a dir, tenen que llaure desgràcies, com sempre, perquè es puguen prendre mesures de pressió. I això és el que no té que ser. Dir-vos que aquestes setmanes, nosaltres, quan fem les petites assemblees que fem, el que intentem és contar-vos el que ha passat durant la setmana. Com no tenim hola ni 10 minuts ni la setmana, la contem nosaltres. Els mitjans de comunicació podem donar moltes gràcies. Els mitjans de comunicació s'estan abocant en aquest lema. Hem de dir-ho que estan aguantant també moltes pressions, però portem un mes i mig i en un mes i mig a Terres de l'Ebre és la notícia que s'ha menjat inclús parlar del govern de la Generalitat. S'està parlant més de la AP7, de la 340, que si entrarà Artur Mas o no entrarà. I això vol dir que la pressió que estem fent des del carrer s'està notant. Que aquest tall s'ha fet, esteu reafirmant un mes de treball de les Terres de l'Ebre. O sigui, Vinaròs és molt important perquè el que fa és reafirmar que la gent diu prou, que la gent diu que ja està bé, que això és un remendo, però que la casa està per fer. Aquesta variant que han fet serà, i no vull ni nombrar-ho perquè a vegades és pitjor, seran més accidents que els que hi havia abans. Perquè seran accidents mortals. És que, què passa? Volen bonificar els camions. Ara vos contaré 4 o 5 històries que estan passant. Jo no sé si vos estan arribant aquí, però la pressió que hem estat fent allà fa que cada dia hi ha reunió, o bé en Foment, o bé en un alt càrrec, que això d'un alt càrrec de Foment no sabem si és que medeix 1,80 m, perquè nosaltres no entenem com pot ser que un alt càrrec digui una cosa, la ministra en digui una altra, mos surte Mariano anant a inaugurar un altre tram dient una altra cosa. Senyors, el que puguen dir no serveix